El Consell de Menorca té damunt la taula 8 informes de viabilitat turística per autoritzar la construcció de 6 nous hotels i la reforma de 2 establiments que ja existeixen. Si finalment es duen tots a terme, suposaria una inversió de gairebé 50 milions d'euros. L'informe de viabilitat turística és obligatori per obtenir la llicència d'obres municipal. El Departament d'Ordenació Turística de Menorca és a punt de concedir aquest permís a 2 establiments ja existents, un per ampliar un hotel de Ciutadella i un altre per redistribuir l'interior d'un agroturisme de l'Aior. La resta són 6 projectes de nova planta, 2 hotels d'interior a Maó, 2 a Ciutadella i 2 al terme municipal d'Es Mercadal. La propietat d'aquest camp de golf i del 60% de l'urbanització en la qual hi està ubicat ha demanat informe de viabilitat turística al Consell per poder construir-hi un hotel de 429 places als terrenys que tenim al darrere. La patronal hotelera recorda que la modificació del Pla Territorial de Menorca encara és pendent i la inseguretat jurídica que això implica fa que els promotors potencials desesperin i abandonin l'illa en veure perillar els seus projectes. Hay muchos empresarios que ante la divergencia de los técnicos entre ayuntamiento, costas, consell insular, incluso en algunos casos govern balear, paraliza un poco lo que es las reformas. No está pasando en nuestras islas vecinas. Des del Consell asseguren que no hi ha un retard excessiu en la tramitació dels permisos, però sí reconeixen que hi ha casos en què s'allarguen massa en el temps. Han d'encaixar molta normativa diferent, tant a nivell territorial com a nivell sectorial, i per tant a vegades es fa més llarg del que desitjaríem. Cada projecte passa una mitja de 3 vegades per al Consell. Després del primer informe preceptiu d'ordenació turística, els projectes han de passar el filtre d'ordenació del territori si l'allotjament es promou en sòl rústic o de patrimoni si és en el nucli històric. Una vegada obert l'hotel, s'ha de fer una inspecció final.